Lluís Cimarro va ser un metge ja diví avançat al seu temps. Tractava amb Ramón y Cajal Sorolla o Unamuno, però encara avui és un gran desconegut tot i obrir el primer laboratori de psicologia experimental a Espanya. L'escriptora en Purificació Mascarell ens el descobreix fent-lo un dels protagonistes de Mireia, la novel·la amb la qual ha guanyat el Premi Lletra Ferida enguany. Fa dos o tres anys estava passejant pel cementeri de Xàtiva i em vaig topar amb dos làpides que em van cridar molt l'atenció i descobrís que ell havia sigut Ramón Cimarro, un gran pintor del segle XIX. La dona, en saber de la mort del marit, la reacció que va tindre va ser agafar el xiquet xicotet, que tenia 3 anyets, i llençar-se per el balcó. Un tràgic succés que enceta la primera novel·la en valencià de Purificació Mascarell. Aquell xiquet que va sobreviure al suïcidi de sa mare era Lluís Cimarro, un brillant metge xativí que l'autor ens va descobrint entre la ficció i la història real. Però molt poqueta gent sap que el que va aconseguir aquest home, que va ser un gran psiquiatre valencià, un home de la modernitat. I que va estar a aquest hospital parisenc al segle XIX, on es tractava l'histerisme de les dones i sobre el qual anirà a sense la novel·la. I jo el que volia també era ajuntar la figura de la histèrica amb la figura de la femme fatal, de la dona fatal. Per què? Perquè d'alguna manera són dos figures femenines que naixen a partir de la mirada masculina, perquè les dos representen una sexualitat que desborda, no? Que assusta els homes i que és necessari controlar. Amb un diàleg interartístic constant, a Mireia conviden el lector a investigar com altres disciplines han tractat a esta dona que queda fora dels cànons patriarcals. I tot s'emmarca a Xàtiva, la ciutat de l'autora, la ciutat de Neus i Mireia. He volgut que fora la Xàtiva més misteriosa, quasi com de novel·la gòtica, espais tan emblemàtics com la Cova Negra, com les Arcaetes del Boi, este mateix carrer, Menor Cuesta, que a mi em pareix un dels carrers més bonics de Xàtiva perquè tenim tota la vista de la ciutat. Un fons d'escena que li posa el focus a Cimarro i volia reescriure el guió perquè les dones no estaven boges, només volien ser lliures.